hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. El tècnic de Sant Jaume d'Enveja, Gerard Saragossa, està centrat en la seva nova etapa professional, ocupant la banqueta del Panserraikos grec, equip que milita a la Superliga 2. L'equip de l'entrenador ebrenc ha començat en bon peu la temporada, passant a la quarta ronda de la Copa després de superar el Teseus Àgria en un partit que va acabar amb empat a 2 gols i es va decidir als penals per 2-4. L'altra competició en la que esperen oferir un bon rendiment és la Lliga. Ara també ja ens han confirmat els dos grups de Superliga 2, que bueno, tenim un grup de 15 equips i jugarem el primer partit de Lliga el 10 d'octubre. A veure si tot va bé. Bueno, els objectius d'esta primera temporada és afiançar-nos a la Superliga 2, fer una bona temporada i a veure si bueno, preparar l'equip de cara a la temporada que ve, a veure si podem donar el salt a la Superliga. L'inici de la Lliga s'ha retrasat, però el més important és que en breu començaran a competir. Aquí ens ha costat saber els grups perquè bueno, hi havia problemes entre l'antiga Lliga, que hi havia 12 equips, i bueno, els nous equips que han pujat a Superliga 2. Però bueno, sembla que està tot solucionat i ara ja podrem començar a competir i contents. Aquí a Grècia estem molt contents. Els jugadors s'han adaptat molt a la nostra forma de jugar, a la nostra filosofia, al nostre sistema. I nosaltres també estem molt adaptats aquí a Grècia, que la veritat és que bueno, aquí a la ciutat on estem, a Serres, ens tracten molt bé i ojalà això pugui durar molt de temps. Gerard té moltes esperances depositades en aquesta temporada, en la que espera que el seu equip pugui oferir un rendiment òptim.